Avui ha estat un dia meravellós, mare, d'aquells que tu dius que cal guardar en la capseta de records bonics i no deixar mai que hi surten. Sí, perquè València és meravellosa, i gran, enorme, immensa. No sabia que poguera existir un poble tan gran. L'autobús recorria carrers i carrers i sempre a l'horitzó se n'avillaven d'altres, i València no tenia fi. Era inacabable, eterna. Els seus jardins no són com els nostres, que caben en un hortet. Allà els jardins són tan extensos que llamaven llacs humanes, glorietes amb coloms, quioscs, bars, museus i fins i tot zoològics. I no t'ho creuràs, però vam veure un vaixell amarrat a l'asfalt que bé podia ser el casc intrigant o el perfil d'un animal prehistòric, custodiat per un ull cíclop que tots corroboren. Mare, tu havies vist alguna vegada un home de 70 metres d'alçada i quasi 300 anys, fer d'escales, rampes i tobogans? Doncs a València n'hi ha un que s'anomena Wilber. La professora ens ha explicat que es tracta només d'una escultura monumental, perquè els nens ens hi divertim jugant, però jo sé que és un home de veritat. Sí, perquè l'he estat observant una llarga estona, mig amagada darrere del dit polze d'una de les mans, i quan m'ha descobert m'ha paregut que encrupava un ull perquè no li contés a ningú el secret. Bé, tu hem de saber com acaba.